Comencem. Bon dia a totes i tots. Anem a començar l'acte de constitució de la nova corporació municipal sorgida de les passades eleccions locals, celebrades el dia 28 de maig i en les que es van donar els següents resultats de conformitat amb l'acta de proclamació expedida per la Junta Electoral de Zona del Pinyent. Nombre d'electors 6.100. Nombre de votants 4.507. Nombre de candidatures 3. Nombre de vots en blanc 62. Nombre de vots nuls 47. Nombre total de vots vàlids a candidatures 4.398. Compromís per l'Olleria, acord per guanyar 969 vots. Partit Popular 3.162 vots. Partit Socialista Obrer Espanyol 267 vots. Seguint l'ordre del dia i en primer lloc procedeix la constitució de la mesa d'edat. La mesa d'edat està integrada pel regidor o regidora electes de major edat i el regidor o regidora electes de menor edat de conformitat amb el que es disposa en els articles 195 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General i 37 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les entitats locals. Disposen estos preceptes que les corporacions municipals es constituïxen en sessió pública el 20è dia posterior a la celebració de les eleccions, llevat que s'haguera presentat recurs contenciós electoral contra la proclamació dels regidors electes. En este supòsit es constituiran el 40è dia posterior a les eleccions. A tal fi, es constituïx una mesa d'edat integrada pels electes de major i menor edat presents en l'acte, actuant com a secretari el que ho siga de la corporació. La mesa comprova les credencials presentades o acreditacions de la personalitat dels electes en base a les certificacions que l'Ajuntament haguera remès la Junta Electoral de Zona. Realitzada l'operació anterior, la mesa declararà constituïda la corporació si concorren la majoria absoluta dels regidors electes. En cas contrari, se celebrarà sessió l'endemà passat, quedant constituïda la corporació qualsevol que fos el nombre de regidors presents. D'acord amb la documentació existent en esta secretaria, el regidor electe present de major edat és el senyor Juan Ricardo Ruano Cots i el regidor electe de menor edat és el senyor Josep Lluís Grau Sancho, a qui es convida a ocupar la mesa presidencial. Conseqüentment, queda constituïda la mesa d'edat amb els dos regidors electes següents. Regidor electe de menor edat, senyor Josep Lluís Grau Sancho, qui actua com a vocal, i regidor electe de major edat, senyor Juan Ricardo Ruano Corts, qui a partir d'estos moments assumeix la presidència de l'acte. Bon dia a totes i a tots. Es declara oberta la sessió per a la constitució de la corporació municipal. Tot seguit, té la paraula el secretari de l'Ajuntament per a efectuar la crida dels candidats i candidates electes a regidors i regidores de l'Ajuntament de l'Olleria. Comprovació per la mesa d'edat de la personalitat dels membres electes. Senyor secretari. Sí, seguint l'ordre del dia i en segon lloc procedeix que els regidors i regidores electes acrediten la seva personalitat davant de la mesa d'edat. En aquest sentit, seran cridats per a que acrediten la seva personalitat mitjançant l'exhibició del seu document nacional d'identitat davant de la mesa d'edat. L'ordre de crida serà de llista més votada a llista menys votada i per l'ordre en què cadascú ocupava dins de la seva respectiva llista. Comencem la crida. Senyor Ramon Vidal Soler.
Senyor Rubén Morrió Cerdà. Senyora María Hortensia Micó Cano. Señor Daniel Semper Ibáñez. Señora Aida Giner Vadillo. Señora María Dolores García Salmerón. Señora Mariluz Vadillo García. Señora Nereida Monpó Vidal. Señor José Luis Bosch Sánchez. Señora Montserrat Sempere Sancho. Y señora Marta Yolanda Ángel Rodríguez. Comprovada per la mesa d'edat l'existència de quòrum suficient per a la celebració de la sessió, ja que concloureixen a la sessió els 13 candidats a regidors i regidores electes, que suposa la majoria absoluta del número legal de membres de la corporació municipal com a quòrum legalment exigit, havent-se acreditat també la seva personalitat i havent presentat la perceptiva declaració de possibles causes d'incompatibilitat i interessos davant la secretaria de l'Ajuntament, per a la vàlida constitució de l'Ajuntament només resta que tots els candidats i candidates presten sobre un exemplar de la Constitució espanyola jurament o promesa segons allò dispost en l'article 1 del Reial Decret 707/1979 de 5 d'abril. Senyor secretari, per favor, pot cridar als regidors. Sí, seguint l'ordre del dia i en tercer lloc, per a la vàlida constitució de la corporació, els regidors i regidores electes hauran prestar jurament o promesa d'acatament a la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. En aquest sentit, l'ordre de crida serà la relació de membres electes, començant per la llista més votada a la llista menys votada i per l'ordre en què cadascú ocupava dins de la seva respectiva llista, a continuació el vocal de la mesa i per últim el president de la mesa. Una vegada juren o prometen el càrrec, podran ja ocupar el respectiu escó. Procedim a la crida. Senyor Ramon Vidal Soler. Jure per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de l'Olleria amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Senyor Rubén Morrió Cerdà. Jure per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de l'Olleria, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana.
Señora María Hortensia Micó Cano. Jure, per la nova consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de l'Olleria, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Señor Daniel Semper Ibáñez. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de l'Olleria amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Señora Aida Giner Vadillo. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de l'Olleria amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Señora María Dolores García Salmerón. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de l'Olleria, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Señora Mariluz Vadillo García. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de l'Olleria, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Señora Nereida Monpó Vidal. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de l'Olleria, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Señor José Luis Bosch Sánchez. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de l'Olleria, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Señora Montserrat Sempere Sancho. Per imperatiu legal, promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de l'Olleria, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Señora Marta Yolanda Ángel Rodríguez. Jure, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de l'Olleria amb guardar la Constitució i Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Vocal de la mesa, señor José Luis Grau Sancho. Promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de l'Olleria amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. President de la mesa, señor Juan Ricardo Ruano Cots.
Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de l'Olleria, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Queda constituïda, pues, la corporació municipal. Té la paraula el senyor secretari. Si seguint l'ordre del dia i en quart lloc procedeix l'elecció de l'alcalde. El procediment per a l'elecció de l'alcalde ve regulat en l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General. Disposa este precepte que en la mateixa sessió de constitució de la corporació es procedeix a l'elecció de l'alcalde, d'acord amb el següent procediment. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalen les seues corresponents llistes. Si algun d'ells obté la majoria absoluta dels vots dels regidors, és proclamat electe. Si cap d'ells obté aquesta majoria, és proclamat alcalde el regidor que encapçali la llista que hagi obtingut major nombre de vots populars en el corresponent municipi. En cas d'empat, es resoldrà per sorteig. Els regidors que encapçalen les llistes electorals que van confirmar la seva condició d'elegibles són els següents. Senyor Ramon Vidal Soler, cap de llista del Partit Popular, candidatura que va obtenir 3.162 vots i 10 regidors electes. I dos, senyora Montserrat Sempere Sancho, en substitució del senyor Julià Engo Fresneda, cap de llista de Compromís per l'Olleria, Acord per Guanyar, candidatura que va obtenir 969 vots i 3 regidors electes. Tot seguit, procedeix a sometre a votació l'elecció de l'alcalde. El sistema de votació que s'utilitzarà és el de mà alçada, perquè així ho van acordar els dos caps de llista. Senyor president. Vots a favor del cap de llista del Partit Popular, senyor Ramon Vidal Soler. Vots a favor de la cap de llista de Compromís per l'Olleria, Acord per Guanyar, senyora Montserrat Sempere Sancho. 3. Sent el número de vots vàlids emesos, el de 13, i havent obtingut el regidor Ramon Vidal Soler un número de vots de 10, el que suposa la majoria absoluta del número legal de membres de la corporació municipal, queda proclamat alcalde electe de l'Ajuntament de l'Olleria el regidor senyor Ramon Vidal Soler. El senyor alcalde pot prendre possessió del seu càrrec previ jurament o promesa de conformitat amb el que es disposa en l'article 1 del Reial Decret 707/1979 de 5 d'abril. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de l'Olleria amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana.
Bueno, bon dia. Moltíssimes gràcies, regidors i regidores i públic en general, per haver vingut aquest dia, aquesta constitució de la nova corporació municipal. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a tots i a totes i obrir la ronda de contactes. Obrim la portaveu de Compromís, que diga unes paraules si té previst. Vicent. Hola, molt bon dia a totes i a tots. M'agradaria començar felicitant a Ramon Vidal Soler i al PP pels resultats obtinguts en les últimes eleccions municipals i per revalidar la seva alcaldia. Enhorabona a tot l'equip durant aquesta nova etapa i especialment a les persones que s'incorporeu al vostre projecte. Molta gent ha dipositat en vosaltres la responsabilitat de treballar pel nostre poble i ara teniu l'obligació de manifestar. Aprofito també per agrair a tota la gent que va confiar en el projecte de Compromís les últimes eleccions. Un miler de persones que van creure que la nostra era la millor candidatura per a l'Olleria. Moltes gràcies a totes i cadascuna d'elles, afiliades i militants i simpatitzants, per donar-nos l'oportunitat de portar la nostra veu a cada ple d'aquest Ajuntament, com a únic grup de l'oposició. No vos defraudarem. Serem la vostra veu hacia l'Ajuntament i també als carrers. Durant els 4 anys de la legislatura que acabem de tancar, Julià Engo, Ruth Martínez, Enric Such i Glòria Micó i jo hem treballat liderant l'oposició d'acord amb els nostres ideals polítics. I no seria just estar ací i no reconèixer la seva feina. Personalment, he après molt al seu costat i n'estic ben agraïda. Avui estic ací com a nova portaveu del grup municipal de Compromís, és a dir, per recollir el relleu de Julià Engo Fresneda. I aprofitaré ara per dirigir-me també a ell, gràcies Julià, per abanderar el projecte local de Compromís durant 20 anys. Gràcies per fer del nostre un projecte polític estable a l'Olleria. I gràcies també pel teu llegat després de 2 legislatures al govern de l'Ajuntament. Com dic, avui encetem una nova legislatura i des de Compromís ho fem amb un equip renovat. Durant els pròxims anys m'acompanyaran Marta i Lluís i des d'ací els dono la benvinguda. Tenim l'oportunitat de donar veu a aquesta gent que davant del panorama polític que se'ns planteja necessita que posem damunt la taula el valencianisme progressista, basat en el feminisme, l'ecologisme, que defensa la igualtat i la inclusió de totes les persones, independentment de quina siga la seva condició social, la seva orientació sexual, el seu lloc de naixement o qualsevol altre tret que per a altres pugui ser motiu d'exclusió. I ens comprometem a que aquestes seran les bases de la nostra oposició, una oposició crítica i constructiva. Avui comencem una nova legislatura amb un nou grup municipal i ho fem amb il·lusió perquè tenim propostes que aportar a aquesta corporació. Unes propostes que ja vam recollir al nostre programa electoral i que treballarem perquè el nou equip les valori a l'hora de prendre decisions. Al nou equip de govern els preguem que aprofiten també l'experiència que han adquirit durant aquests últims anys per dur endavant una legislatura més resolutiva. Així que, com diria Llach, que tinguem sort. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Montse, per les teves paraules. Passe la paraula al portaveu del grup popular. Moltes gràcies. Senyor alcalde, companyes i companyes, regidores i regidors de la corporació municipal, senyor secretari, senyor interventor, veïnes, veïns, molt bon dia. En primer lloc, agrair a tots vostès que avui ens acompanyen en un acte de tanta rellevància per al consistori de la nostra localitat. Després de la celebració de les eleccions municipals, ens toca en esta sessió constituir-nos en corporació, en la corporació municipal que va regir els destins del nostre poble durant els pròxims 4 anys. El passat 28 de maig ha estat de nou un dia en el que el poble de l'Olleria va participar de la festa de la democràcia. Com no, moltes gràcies a afiliats, simpatitzants i a tots aquells d'altres sensibilitats polítiques que sense cap dubte també ens van atorgar el seu vot. Gràcies per el vostre recolzament
i tota l'estima prestada durant el llarg de la campanya electoral. Tot seguit, vull felicitar a totes les meves companyes i companys de la nova corporació, sense cap excepció, per la seva elecció com a tals representants. En especial, donar la benvinguda a Mariluz, Nereida, José Luis, Marta Yolanda i Josep Luis, que avui s'incorporen a aquest magnífic repte que significa treballar per l'Olleria. L'Olleria de nou es va manifestar recentment de forma contundent. 4.500 veïns i veïnes han exercit el seu dret constitucional. Ha estat un 73,90% del cens d'electorat, que representa quasi un 6% d'increment respecte a les eleccions del passat 2019. Per lo que respecta al Partit Popular, el poble ens ha fet créixer en vots, en percentatge i sobretot en il·lusió i en ganes de treballar. Des del Partit Popular entenem la política com un servici públic perquè ens devem als nostres veïns i no al revés. En la nostra obligació, i així ho farem, la de treballar pel bé comú del nostre poble i de la seva gent. Tota la seva gent. El nostre objectiu i la nostra actitud no canviaran. Les regidores i regidors del Partit Popular que avui es presenten davant dels seus veïns formen un equip sòlid, solvent, amb criteri i amb moltes ganes de treballar per l'Olleria. Gran part d'aquest equip ja compta amb experiència i ara, sense dubte, es presenten avui de nou davant de vostès amb major motivació en comprovar que el treball desenvolupat aquells últims 4 anys ha sigut reconegut majoritàriament. Han estat 4 anys apassionants. S'ha repetit el veredicte de 2019 i les veïnes i veïns del nostre poble han sentenciat de nou apenas fa un mes. La important i significativa variació ha estat de 1.173 vots d'increment per la candidatura del Partit Popular encapçalada per el nostre alcalde Ramon Vidal Soler. La irrebatible triomf del Partit Popular en les recents eleccions, però sobretot la greu desfeta de compromís, els ha conduït a una situació del tot complexa. El nostre poble ha pres una decisió i ens ha reiterat un contundent encàrrec d'aprovació i continuïtat en la gestió del nostre municipi. Si alguna cosa ha demostrat el nostre alcalde Ramon Vidal al llarg d'aquests últims 4 anys, dia a dia, és que pot dignificar la vida política servint a tots, a gent menuda, jove o major, però sobretot a tota la gent, siga quina siga la seva sensibilitat o pensament. Aquest alcalde ha demostrat reflexos per a tots, empatia amb tots i efectivitat davant les situacions adverses i imprevistes que hem viscut. S'ha treballat amb honradesa, constància i moltíssima dignitat. La valoració de la gent del poble és que de vegades no cal fer grans obres, sinó política basada sempre en la necessitat de la població. El projecte d'aquest equip de govern serà de nou les persones, la seva qualitat de vida i les seues necessitats, les seues oportunitats, inquietuds i els seus anhels. La nostra major ambició com a càrrec electes de la corporació municipal serà la de servir-los. No estem ací per una altra cosa. Ho farem sempre amb respecte a les persones, a totes, als seus sentiments i sobretot, nosaltres també, per tot el que importa. Moltes gràcies i visca l'Olleria! Moltes gràcies, Juan, perquè les teves paraules m'ha tocat a mi ara. Dedicar-nos unes paraules. Senyor secretari, senyor interventor, membres de la corporació municipal, veïns i veïnes, molt bon dia. Em permetran que comenci el meu discurs de presa de possessió exterioritzant l'emoció que sent després d'haver sigut reelegit alcalde. En aquesta emoció es mesclen sentiments i sensacions molt variades i fonamentalment de gratitud, satisfacció i d'una enorme responsabilitat. De gratitud perquè vull començar agraint
a les 3.162 persones que van confiar en mi, la meva candidatura i la meva força política. Però també vull mostrar el meu respecte a totes aquelles persones que legítimament van confiar en altres grups polítics. La meva obligació és actuar i seguir sent l'alcalde de tots els ollerians i les ollerianes, independentment de l'opció política que cadascú tria. També és el meu agraïment a totes les persones que han estat al meu costat durant aquest temps i han fet que avui estigui així sentat. A la meva filla, a la meva dona, als meus pares, als meus sogres, a tota la meva família, als militants i simpatitzants del Partit Popular i a totes les persones que em volen i m'han ajudat. La felicitat que avui sent, vull compartir-la amb tots i totes vosaltres. Tampoc em vull oblidar dels companys i companyes de corporació durant aquests 4 anys que ja no estan així sentats i que han posat tot allò i tot el seu esforç constant treballant per el nostre poble, per l'Olleria. Poques coses pot haver més tan satisfactòries com solucionar allò que requereixen els veïns. Hem treballat durant 4 anys per a que així ho fora i la majoria ens han dit que hem de seguir treballant amb tota la gent. Així que, estimats regidors i regidores, benvinguts a aquesta casa, que és la casa del poble, des de la qual espero i confio que sapiguem posar a disposició de tots i totes el millor de nosaltres mateixes. Seguiré actuant sempre en consciència del que estime millor per a l'Olleria. Escoltaré i dialogaré amb tots i totes i explicarem sempre les nostres decisions. Però per damunt de tot, vull exercir la meva responsabilitat d'alcalde tenint com a única guia l'acció de l'interès general de ciutadans del nostre poble, que serà una manera de tornar-los el favor per haver depositat la seva confiança en nosaltres per a una millor vida en comú. A vosaltres, regidors i regidores que m'acompanyareu en la tasca de govern, vull dir-vos 2 coses. La primera, que tingueu en tot moment com a objectiu prioritari l'interès públic, governant per a tots i totes els veïns de l'Olleria. I també que estigueu sempre oberts al diàleg, que busqueu solucions i que quan calga rectificar, es rectifique. Els ollerians i ollerianes ens han atorgat la majoria històrica, però soc un convençut de la importància que existeix en fer consensos bàsics, així com el debat polític assentat en la lleialtat i exempt de demagògia. I és que crec fermament que el debat i la discussió de punts de vista contraposats és la base de la democràcia. No tingueu dubte que apostaré per un ajuntament obert, que escolte i dialogue amb l'oposició i que antepose el benestar dels ciutadans a les discrepàncies ideològiques. Però quan he manifestat, senyores i senyors regidors, és imprescindible la seva col·laboració i lleialtat constructiva. Així, públicament, li la sol·licite, perquè circumstàncies sense dubte difícils, com per exemple la pandèmia viscuda en la legislatura passada, fan que, com mai abans, la unitat entorn del bé comú marque aquesta nova legislatura per damunt de qualsevol interès partidista. Compte també, com a alcalde, amb l'eficaç i compromesa tasca dels treballadors públics d'aquest Ajuntament, als quals agraeix el seu treball, perquè únicament la seva responsable feina és la garantia de conservar i fer créixer els serveis públics que tots i totes disfrutem. Prenc de nou el bastó de comandament d'aquesta corporació amb la mirada posada en el benestar de la gent major, l'educació i l'atenció dels xiquets i xiquetes, l'estímul en la recerca d'oportunitats per als joves, la conciliació de les famílies,
la implantació de noves indústries que creen llocs de treball, donar uns serveis bàsics a la ciutadania per a fer-los la vida més senzilla, potenciar l'associacionisme per tal de motivar l'activitat al nostre poble, transmetre a les noves generacions el nostre valor històric, artístic i cultural, així com difondre a altres pobles per a que puguen apreciar el nostre patrimoni i riquesa. Potenciar les nostres festes de moros i cristians, les patronals, de carrer, el nostre esport, la nostra música, els nostres espais naturals, la nostra gent, els cobrim, els forasters, els braços i les mans. En definitiva, benvolguts regidors, veïnes i amics, encetem una nova legislatura il·lusionant en la qual tenim el privilegi de participar. Per això, i perquè l'Olleria es mereix tot, no podem defraudar els nostres veïns i veïnes, als qui representarem amb absoluta integritat i honradesa. Avui hem adquirit el compromís de servei als altres i que complirem fidelment amb les nostres obligacions. Per a nosaltres serà un autèntic repte generar il·lusió i confiança des de la seguretat que el nostre poble continuarà sent un lloc hospitalari, plural, obert i estable, que ens permetrà aconseguir les cotes de progrés i desenvolupament en tots els ordres que el nostre poble necessita i es mereix per dret propi. La sort de ser de l'Olleria, la sort i l'orgull de continuar sent alcalde del meu poble em comprometen a liderar el projecte col·lectiu que és el nostre poble. I el farem escoltant a tots i a totes, estant al costat de les persones i dels seus interessos. Finalment, insistiré que avui és temps de seguir treballant amb tot el que ens uneix i no del que ens separa. Per això vull que avui totes vosaltres i que totes les vostres veus a la meua s'unim per a cridar tots junts i juntes: visca l'Olleria! Visca! Per tant, si cap regidor o regidora ha d'afegir alguna coseta, donem per acabada aquesta sessió. Us desitge tota l'energia i la sort als 13 regidors i us demane també i us desitge que tingueu molts encerts perquè de les nostres decisions es jugarà la vida i la continuïtat d'una vida pròspera en el nostre poble. I això estic segur que els 13 regidors podrem portar a terme aquesta tasca tan emotiva com és ser representants dels nostres veïns i veïnes. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies al poble en general per haver vingut a aquest acte tan emotiu com és la Constitució i la presa de possessió. I bé, així ens tindreu els 13 per a rebre les vostres incidències o qualsevol altra tasca que ens necessiteu. I com a alcalde també sabeu que seguiré treballant totes les hores del dia per a seguir treballant per tots vosaltres. Moltíssimes gràcies i benvinguts.